Veniu que... Què polla s'acaba de passar, sí? No m'explico res. Has entès, Perites? Sí, sí. Perites, repeteixo per si no t'has pispat bé. Has d'entrar dintre del complex i buscar els teus companys que tenen un ferit i portar-lo fins aquí amb el vehicle, a canvi. Fox 3, aquí Fox 2, canvi. S'enviem amb Perites i recollir el ferit, canvi. La cosa està despistant. Això no pot ser. Està darrere la casa, cuidado, no, cuidado. I ara? Oh, està viu! M'ha quedat molt bé, però està viu el cabron. Aquest no. M'has disparat? Sí, sí. Via, tio! Perquè porto un uniforme de marine. No, però perquè m'estàs disparant per darrere i m'he assustat. Joder. Hòstia puta, quasi disparo un papagós jo ara. El repares o no? Estic bé? Ah no, m'he de curar jo mateix. Va ser el tiratós cau. 2, 3. Enviat algú que pugi a la torre. What is that mysterious ticking noise? Hòstia puta. Rodonyada, pel que sembla. Sí. Ha rebentat... Sí, hem rebut danys a roda. Mira, vine aquí. Acaba de morir tot el Fox Home 3. S'ha passat? Has de parlar de la paraula de Jesús? No. Li interessaria? Qui són vostès? No semblen de per aquí. Li recomano que oblidi aquesta conversa i tot el que ha vist fins ara. Jo ho puc oblidar, però... Però què? Està enmig d'un poble, senyor. Estem caçant bolets. Sí, ja puc veure. És que són molt perillosos els bolets. A veure, Senyor, digues. hi ha una moneda allà. Sí? Sí, miri bé. A veure. Jo no veig res, T'estàs segur que hi ha una moneda per aquí? Jo no veig res, És que no tinc brides. Estic mirant. Jo sí. Vale, manilla. De què se'ls acusa de viure aquí, no? De no ser cristians. Bon dia, tingui. La cartera. El peluco i la cartera. Ai. El peluco i la cartera. No porto res. Rapidito. Que no porto res a sobre. La peluco i la cartera. Que no porto res. Com es porto això? És tot el que porto, us ho juro. Tu? Sí. Jo crec que no, Sí, us ho juro. Què guardes enmig de... entre les cames? Res, us ho Sembla que juro. volta molt. Que volca. Ai, que som... Hòstia, l'àsec. Medusa 2, aquí Medusa 1, canvi. Hòstia puta. Hem tingut un accident, torneu a buscar-nos. Tingut No podem un continuar amb el vehicle, Accident. canvi. I en Silvercow. De volcada. Copi, segueixo en recte. No, perquè teníem una roda tocada i havia d'anar girant. Hòstia, en sèrio? Estan seguint... Ah, no, estan fent mitja volta, No, fan el tu ja està. En Pariu. Silver ha caigut, Sí, està ferit.